Divendres es van complir 100 anys de l'assassinat del dirigent de la CNT, Salvador Seguí, el noi del Sucre. Quan el van matar, Seguí anava acompanyat d'un altre anarcosindicalista que també va quedar ferit de mort pels trets. Era Francesc Comas, conegut com a Parones. Durant tot aquest temps, la seva figura ha quedat oblidada, però avui, un segle després de la seva mort, familiars i entitats socials han volgut començar a reparar-la. Al barri de Sants, a Barcelona, on va néixer, s'hi ha penjat provisionalment una placa del futur passatge que portarà el seu nom. A finals d'any també se'n farà una exposició al Museu d'Història de Catalunya. Tot va començar. Es posaran tant el diari que tenim original de què portava la publicació del seu assassinat, com el del noi del Sucre, i després nosaltres tenim una llibreta que ell portava a la butxaca i, esclar, està traspassada amb la bala que, vull dir, una de les bales que el van matar.